Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta d'Olot Televisió. Recordeu que aquests dies estem fent els especials de la banqueta olímpica i avui us entreguem el segon capítol en el qual parlarem de natació. Avui explicarem les experiències paralímpiques d'Albert Gelis, nadador nascut a Sant Joan les Fonts el 26 d'octubre de 1981, un dels millors nadadors que hi ha hagut a la comarca i que va destacar a la primera dècada dels 2000 en natació adaptada, amb nombroses medalles europeus i mundials i una plata als Jocs Paralímpics d'Atenes 2004, a més d'un munt de diplomes olímpics, concretament 8. I avui el tenim aquí al plató de la televisió per explicar-nos les seves tres experiències paralímpiques, la primera a Atenes 2004, la segona a Pequín 2008 i la tercera a Londres 2012. Albert, benvingut a la banqueta. Primer de tot, deixa'm que et pregunti, perquè la gent també ho entengui, quina és la teva discapacitat? Jo tinc discapacitat visual, tinc una malaltia hereditària i degenerativa que fa que cada cop vegi menys, tingui... És el camp visual que és, cada cop es redueix més i vagi perdent visió a base van passant els anys. Una mica perquè la gent entengui com funciona en aquest cas la natació adaptada, hem de dir que la natació adaptada té un munt de categories per els diferents tipus de problemàtiques que puguin tenir els diferents esportistes. Tu vas competir en les categories S12 principalment, algun cop S13, explica'ns com es divideix aquesta natació adaptada en el que fa en la teva disfunció visual, diguéssim. En la meva categoria hi ha tres apartats. Els S11, que són cecs totals, o sigui que no hi veuen res. Els S12, que era la que jo participava, que tenim una visió bastant més reduïda, o sigui que veiem bultos i tenim el camp visual una mica més reduït. I llavors els S13, que estan entre la gent que hi veu bé, però molt menys que una persona evident, evidentment. Albert, anem preguntant als diferents esportistes que passen per aquí, quin és el teu primer record olímpic que recordis, no sé si de petit? Bueno, jo sempre m'he mogut al món de la natació i sí que és veritat que mirava molt el tema de la natació a través de la pantalla, no?, de la televisió, però el meu primer record, recordo molt a l'any 92, no?, Barcelona 92, que ens va tocar de ple aquí a Catalunya, i realment encara tinc imatges mirant les cerimònies dels jocs, de l'obertura i la clausura, i realment, qui em vés dit, no?, que en el temps vaig poder arribar a participar en tres d'aquests events. Explico una mica a la gent, ara entrarem a parlar dels diferents Jocs Paralímpics, però com vas arribar tu a la natació adaptada i quan vas veure que realment podia ser un bon nedador, no?, que poguessis arribar a competicions esportives tan importants com aquestes? A veure, jo vaig començar de ben petit a nedar. Jo tenia 3, 4, 5 anys, que els meus germans, jo sóc el petit de 3 germans, i com els meus germans nedaven, doncs els meus pares em van apuntar també a natació i vaig seguir la seva... I res, vaig començar amb el club del poble i se'm donava més o menys bé, però sí que és veritat que tinc una malaltia que amb els anys he anat perdent visió, i al final de tot em costava seguir el ritme dels altres, però estava allà amb ells, fins que vaig arribar al punt de que
em vaig afiliar a la ONCE, a l'Organització Nacional de Cecs d'Espanya, i a través d'ells, doncs, i a la natació, vaig aconseguir anar a que són els campionats d'Espanya per cecs i deficients visuals, i a partir d'allà, doncs, el camí cap als Jocs Paralímpics i als Mundials. Un camí que no devia ser gens fàcil. No sé si recordes el dia que vas saber que estaries en els teus primers Jocs Paralímpics, on va ser i una mica què vas sentir? Va ser en el primer campionat d'Espanya que vaig anar. De fet, clar, jo vaig començar a nedar amb la ONCE a partir del 2003. Venia d'un peron de natació meu provocat per una operació i amb l'objectiu d'aconseguir la mínima per poder anar als Jocs Paralímpics d'Atenes 2004. I no sabia si ho arribaria a aconseguir perquè havia estat un any parat. Però bueno, l'esforç i la constància va aconseguir que pogués accedir als Jocs i a partir d'allà doncs, gaudir de tot aquest camí, de tots aquests anys. Tots els esportistes tenen una mica el seu repte a aconseguir, els nedadors sempre són aquestes marques mínimes. No sé si ho recordes amb angoixa, amb motivació, el fet de poder-les aconseguir, si em va costar molt. Bueno, la natació té un hàndicap que és que en un minut o menys d'un minut has de demostrar tot l'entrenament de diverses hores setmanals i un temps bastant significatiu, que clar, tu jugues tot en una carta en què són 3 segons, dècimes de segons, per aconseguir o no aconseguir aquest passaport, no, als Jocs, i realment quan aconsegueixes és la glòria, no? Després ja tens el passaport i dius, bueno, ara ja entrenar més encara més dur, fer més hores per arribar allà el dia de la competició i donar-ho tot. Llavors arriba aquest setembre del 2004, que tu tenies en prou feines 21 anys, potser. No sé quins records en tens d'aquells Jocs, quan arribes a Atenes, si vas poder estar a les cerimònies. Sí, jo vaig participar en la cerimònia, vam viatjar prèviament amb la selecció espanyola i la veritat és que eren emocions contínues, no? El poder dir que jo he estat competint i entrenant a la mateixa piscina que Michael Phelps, que feia escasses 2 setmanes que havia estat allà, i realment és un conjunt d'emocions molt agradables i de satisfacció, no? Que realment val la pena haver entrenat i tenir aquest sacrifici per poder arribar en els Jocs Paralímpics. Ara parlarem una mica de resultats, de seguida entrarem en aquesta medalla que va guanyar Atenes. Això que veuen aquí al davant meu és un dels diplomes que va guanyar, un dels 8 diplomes que ha guanyat l'Albert en els diferents Jocs Olímpics. En aquells Jocs d'Atenes, perquè ho entenguem, va ser 5è, el 100 esquena i 8è, el 100 papallona, a nivell individual, i en relleus va ser 4, els 4 per 100 lliures, que allà ja es va quedar molt a prop d'una medalla que havia guanyat en els anteriors mundials, el 2006, si no recordo malament. Clar, això de nedar a les finals ja era com un costum, no? Bueno, no deixa de que sempre una final és una final, i el que te deia, a més, nosaltres, jo en el meu cas, el tenir discapacitat visual, a part del hàndicap de competir en alt nivell, és el fet de no veure, a vegades me xocava amb la sorera i no deixa de ser, no?, un moment de superació, intentar que aquell dia et surti tot perfecte per millorar el teu temps. Sí que, el que es diu, no?, es competeix, però a part de competir amb els teus rivals, també et competeixes amb un mateix, que és millorar el teu propi temps. I realment el dia de la medalla va ser increïble, no? Tot i que vam haver d'esperar molt per poder competir, la jornada es va ajornar 2 hores, vam haver d'esperar més, va ser bastant llarga l'espera, però bueno, al final va anar tot bé i el resultat va ser la medalla. Ara parlarem d'aquesta medalla. Explica també a la gent com funcionen els relleus en el cas de la natació adaptada, va per punts, si no tinc mal entès, com funcionen exactament? Sí, correcte. Jo només podia competir amb els que som deficients visuals i cecs. Llavors hem de sumar uns punts perquè hi ha la categoria S11, l'S12 i l'S13. I amb la suma dels components del quartet, no?, que són els relleus, no podíem passar de 42 punts. Llavors no podem, havíem de fer la combinació d'una persona que hi veu menys amb una persona que hi veu més per no superar aquests 42 punts, que és la suma de... jo en el meu cas era S12, llavors tenia 12 punts.
Llavors els meus companys havien de sumar i no podien passar d'aquests 42 punts. Els teus companys en aquesta prova de la medalla, que va ser la medalla de plata als 4% lliures, eren l'Enrico Floriano, l'Israel Oliver i en Daniel Llambrich. Com recordes aquell dia de la final i com la recordes aquella final? La veritat és que jo havia fet dues proves individuals, la 100 papallona i la de 100 esquena, i portava una tensió bastant considerable al cim, no? Perquè sempre ho vols fer bé i també estàs cansat, perquè és molta pressió al cim, sempre intentes donar-lo tot, però clar, com el dia de la final dels relleus tu tens previst competir a les 5 de la tarda i resulta que realment van competir a les 7 del vespre, es va allargar tot i tu fas un escalfament previst per les 5 de la tarda, hi ha un tècnic, i realment recordo que tenia bastant angoixa, no? de nedar, de fer-ho bé, però sí que reconec que no em va sortir la millor carrera del món, inclús vaig fer millor temps en la prova individual que en els relleus, bàsicament per la pressió aquesta. Però bueno, tot és un aprenentatge, per sort un equip es composa de 4 persones, o sigui que els meus companys van fer-ho bé i realment vam aconseguir entre tots aquesta medalla tan preciada, no? que tingui i tindré tota la vida amb mi. Una medalla que ara te la farem ensenyar, que la vegi també la gent, aquesta medalla de plata. En el moment que sabeu que sou subcampions paralímpics, què se't passa pel cos? A veure, és un alliberament de tensió, no? De dir, durant 4 anys he estat entrenant per aquest moment, he estat hores, estem parlant de 6 hores diàries, uns 6 dies a la setmana, estem parlant de que en una concentració a vegades fèiem 7 dies a la setmana entrenant i arribes al moment i que quedes, saltes, ho intentes donar tot i arribes a la pret i dius uf, ja està, no? Ho he deixat anar tot el que havia de donar, el millor de mi ha sortit en aquí aquest minut que acaben de deixar. I realment és satisfactor que un cop haver-ho donat tot, pues, tenir aquest premi i inclús les proves individuals, no? Que realment el millorar tu mateix, el millorar el teu temps, pues, crec que és un gran èxit, no? D'això es tracta, de superar-te a tu mateix. Un moment del podi suposo que també molt especial, no? Aquell moment que pengen la medalla al coll. Sí, records per totes les persones que t'envolten, pels que també ja no estan entre nosaltres, no? És realment, en aquell moment, dius, mira, aquest camí ha valgut la pena, els hi dedico a tots els que han format part d'aquesta etapa amb mi en aquest trajecte i realment amb bones sensacions, amb molt bones sensacions. Vau ser plata en aquella final, només vau ser superat pels ucranians, que ja has sabut que són una gran potència en el cas de la natació adaptada. Sí, hi ha molta gent de l'Europa de l'Est, sobretot, que són grans atletes i realment s'ho van mereixer al primer lloc i bueno, nosaltres vam estar allà a punt, però al final va ser plata, que està molt i molt bé, la veritat. Clar, hi ha la medalla, però llavors també hi ha tot el que són les beques, no hem d'oblidar que és un esport minoritari. Explica també la importància de tot el que hi ha al darrere d'aconseguir un resultat com aquest. A veure, la natació adaptada, en els seus inicis, sempre ha estat un esport molt minoritari i realment, perquè us feu una idea, jo en guanyar aquesta medalla de plata, hi ha els premis ADOP i els premis ARC, que els donen la Federació Espanyola de Natació i la Federació Catalana de Natació. Jo per haver aconseguit, jo i els meus companys, per haver aconseguit la medalla de plata ens van donar un premi econòmic d'uns 2.000 euros en el 2004. Compensa o no compensa aquests 2.000 euros per 4 anys entrenant, però això ho deixem a part. Jo em quedo amb tota l'experiència viscuda. Realment mai he nedat per tema econòmic, sinó perquè és una cosa que se'm dona bé i m'agradava, i el tema econòmic és secundari, no?, en aquest cas.
Després vindrien els Jocs de Pequín, 4 anys després, els Jocs Paralímpics de Pequín. Què en recordes d'aquella experiència a Pequín? Els que són considerats, diuen, com un dels millors jocs. No sé si vas notar també moltes diferències amb Atenes o com ho vas viure tu. A veure, Atenes era el meu primer Jocs. Realment tinc molta estima i molts records d'aquella època. Però sí que és veritat que a Pequín, el tema d'organització, tal com estava muntat tot, instal·lacions, eren realment era un luxe, no?, poder estar allà i viure tot el que són aquelles instal·lacions, l'organització, i també ho fan molt també els companys, no?, que t'envolten, que viure l'experiència aquesta amb persones que et recolzen i t'apoyen per tot arreu on vagis. Ara veurem imatges a seguida d'aquests Jocs Olímpics de Pequín. Allà hi vas aconseguir 4 diplomes, vas ser 7è als 200 estils i vas aconseguir també 3 diplomes més de 8è lloc, el 100 papallona, el 100 lliures i el 100 esquenes. Allà la medalla no va arribar, però a les finals hi continuaves sent, no? Sí, a veure, estem parlant que estem d'uns Jocs Paralímpics, no és fàcil ni tan sols accedir a participar-hi, ja no et dic participar a la final, que no deixa de que sigui un premi i sobretot sempre competint contra els teus rivals, però també contra tu mateix. La natació no deixa de ser un esport de superar-te a un mateix. No sé si notaves també ja més madur a la teva segona experiència olímpica o els nervis sempre hi són perquè és una competició especial. A l'hora de competir he tingut la sort de que sí que tenia molts nervis a l'hora abans de competir els minuts previs abans, però un cop estic davant del pòdium a punt de saltar l'aigua, realment no tenia nervis. Estava relaxat, sabia el que anava a fer, m'havia preparat, llavors els nervis en aquell moment de dintre l'aigua no formaven part de l'equació, llavors ho portava bé. Després vindrien els Jocs Olímpics, els Jocs Paralímpics de Londres, el 2012. Com hi vas arribar? Aquests van ser els teus tercers i darrers Jocs. Com hi vas arribar a Londres? Londres tenia molt clar que volia arribar-hi, primer de tot, i tenia també molt clar que serien els meus últims Jocs Paralímpics, perquè, com he dit, això no es tracta d'anar a un lloc a una hora concreta i nedar un minut i s'ha acabat. Això resulta que és una constància entrenar durant 4 anys per en aquell moment que et surti bé, no et surti bé, i realment tenia ganes de canviar d'etapa. Jo és el que sempre els he explicat a la gent que m'envolta i ho entén ràpid i fàcil, no? Que si tu et poden agradar molt els macarrons i cada dia menges macarrons durant 365 dies l'any, menges macarrons, hi ha un moment que tens ganes de fer un peron i, no sé, un entrecot o una amanida et venen de gust, no? I tenia molt clar que aquells Jocs de Londres serien els meus últims i anava a gaudir-ho, a viure cada segon la màxima intensitat que pogués. Ara veiem imatges d'aquella final que vas disputar al 100 esquena, on vas finalitzar a 6è, també altre cop entre els millors. Quins records en tens de Londres? Alguna anècdota, alguna vivència? Suposo que hi esteu uns dies, o alguna cosa curiosa us deu passar durant aquells dies. Quins records en tens de Londres? Jo sempre ho he explicat i sempre ho seguiré explicant, que el que m'ha quedat als Jocs és que la superació de la gent que volta per allà, no? La meva discapacitat és visual i a vegades ni se'm nota, però sí que trobes gent que, per exemple, els hi falten cames, braços, i nosaltres tenim la sort d'estar en un país que té uns recursos, no som el tercer món, i et trobes gent que, per exemple, li falten les cames, no té cadira a les rodes i va al cim d'un monopatín, per exemple, o inclús gent que en el seu país han estat en guerra i els ha explotat una bomba, una mina, i no tenen prou recursos com per proporcionar-se unes pròtesis, sinó inclús el cas que recordo sempre és que hi havia un noi que anava amb una pilota de bàsquet tallada per la meitat, que li feia com si fossin les nostres sabates. Doncs ell ho portava així. Clar, la gent veus que s'espavila, o gent que intenta menjar amb els peus, no? Que dius, no tinc braços, però menjo amb els peus, que surten endavant envers les circumstàncies, no?, de cada un. Jo, no tan sols d'aquest joc, sinó de tots els altres, la superació de la gent i el voler
tirar endavant i el somriure de dir som vius i ho gaudim, hem arribat aquí als Jocs i jo em quedo amb això, aquest que m'agradaria que tothom, poder no anar-ho a veure, però sí veure per la tele com gent discapacitada tiren dia a dia, se supera, estan allà i ho demostra, no? Suposo que també amb tantes experiències olímpiques i viatjar amb la selecció espanyola i tot, deus haver fet també bons amics, no sé qui, de tots aquests, quins són els millors companys que t'has endut al final d'aquesta etapa com a nedador? Sempre acabes parlant amb contra els tres rivals que acabes competint, no? I alguns encara segueixen nedant, jo ja ho vaig deixar-ho a Londres, però sempre ho recordo amb bons ulls i realment també hi ha companys de la selecció que són companys però alhora són rivals, no? Perquè clar, no deixem d'entrenar junts, però a l'hora de competir, competim contra ells també. I sí, sempre amb un bon gust de boca, tot i a l'hora de competir, els amics queden a part i en aquell moment tots som rivals, però després acabem donant-nos les mans i compartir les bones experiències. Estem arribant ja al final de l'entrevista, Albert. Deixa'm que et faci dues preguntes més. Quan decideixes posar aquest punt i final, allò, aquest moment tu com el vius? Suposo que va ser complicat després de tants anys lluitant, entrenant-ho, dir, ep, ara s'ha acabat, passem a una altra cosa. Sí, va ser el 2010 que tenia molt clar que volia... De fet, el 2010 estava entrenant aquí, encara, en el club de Xaulot, però vaig decidir deixar-ho tot, la feina, els amics, la família, per anar al centre del rendiment, al CAR, i allà, amb les màximes instal·lacions que hi havia, amb els tècnics que et poden proporcionar en allà aquelles instal·lacions, i dir, ho dono tot, ho deixo tot a part, per entrenar i a veure quin resultat és al final, no? I realment arribar a Londres, donar-ho tot i dir, vale, fins aquí he arribat, segurament poder, si hagués continuat, hagués pogut millorar alguna cosa, però realment vaig gaudir molt d'aquesta etapa, que l'etapa de la natació va estar amb mi des dels 3-4 anys fins als 31-32 anys. Llavors, tenia molt clar que tenia ganes de fer altres... passar d'etapa, bàsicament, i provar altres coses. I no sé si ja la natació l'has deixada per complet, si encara hi segueixes lligat d'alguna manera, no sé ara quin és el teu dia a dia. La natació, mira, quan va sortir el tema Covid, havia tornat a començar a nedar. Just abans, em sembla que al febrer vaig fer l'última competició, bueno, la competició de voler tornar a nedar, no? I resulta que un mes següent va passar tot el tema del Covid i allà es va com mig parar, no? Aquesta etapa de retornar a la competició, però... Bueno, jo no ho descarto per passar-m'ho bé, per tornar a tenir aquelles sensacions i ara amb stand-by pel tema del Covid, aviam què tal a partir del setembre, si es podran tornar a fer competicions i treure'm la llicència per tornar a gaudir de l'esport que ha passat amb mi tota la vida, quasi, com aquell qui diu. Doncs Albert, moltes gràcies per haver vingut a la banqueta. Suposo que seguiràs també aquests Jocs Paralímpics de Tòquio. Espanya hi va amb prou bones nedadores, en aquest cas, perquè hi ha la que guanya tot, que és Teresa Perales, però també gent jove, no? La Sarai, moltes opcions sempre, no? Espanya en aquests Jocs, també. Sí, la Sarai va ser companya meva, José María Alcalá... o sigui, tinc molts bons records d'aquests nedadors. La Teresa també va compartir amb mi els tres Jocs d'Atenes, Pequín i Londres, i realment seguint sempre i parlant amb ells i donar-los molta sort i que gaudeixin. És sempre l'objectiu final, no? Encara que passes molts nervis, però molta sort per tots ells i res, que ho gaudeixin. Doncs Albert Gelis, moltes gràcies per haver passat per la banqueta. I amb aquesta entrevista a l'Albert arribem al final d'aquest segon capítol de les entrevistes olímpiques que fem aquí a la banqueta durant aquest estiu. Nosaltres tornem dilluns que ve per portar-vos una altra història olímpica amb Maxim Garrotxí. Que passin bona setmana.
Bueno, no et volia tallar perquè dic... Com que era el principi de tot... Difícil, no? Que he dit 83 i és 81. És possible fer Hotel Restaurant La Perla. Hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla. Tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.